Això és l'edat ja, eh? El Marchena, que el coneixes? Manuel Marchena. Ni ganes. No t'agrada? El Manel Marchena, ni ganes. Manel, li has dit? Manuel, ah. Manuel. No, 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 no el voldria ofendre. Llama Manuel. No, ni ganes. Ui, què portes aquí? Porto xuleta. Ostres, és el primer cop que et veig amb xuleta. No, perquè he decidit que de la quantitat enorme d'escàndols que el senyor Manuel Marchena acumula, no me'n voldria deixar els més importants, i me'ls he apuntat. Per cert, la gent de Gandesa em diu que els recordi, perquè avui he estat a Gandesa. Tothom veu el fax, tothom volia saludar-te. Ah, queda saludadíssima. Queda saludada per la gent de les Terres de l'Ebre i en concret per la gent de Gandesa. Escolta'm, recordem qui és Manuel Marchena, primer. A veure, estem parlant de que Manuel Marchena és el president de la sala que jutjarà tots els líders independentistes catalans. Per tant, estem parlant del que podríem dir el jutge del procés. És també l'home que en aquests moments, amb tots els números, en té molts, pot ser el president del Consell General del Poder Judicial. Ai, quin lapsus. Eh? No, no, és que no m'estranyaria que... És el candidat preferit del Partit Popular. És el candidat preferit del Partit Popular, i el Partit Popular domina el Consell del Poder Judicial perquè en el seu moment, quan hi va haver la reforma, van poder col·locar la seva gent. El Consell del Poder Judicial és un òrgan polític, que a més, ho heu escoltat aquí ara quan es parlava, com que es decideix, tots els seus membres es decideixen a través del Congrés i del Senat, estem parlant d'un repartiment polític entre partits. Va ser una reforma del 2011 que vam fer a l'època del senyor Aznar, i que va quedar quallat d'aquesta manera. Per tant, i des que està el senyor Carlos Lesmes en la presidència del Consell del Poder Judicial, com deia una vegada un article, no sé si era del diario.es o era d'algun altre, nominaments a tort i a dret, vull dir, ha nominat a tothom, ha mogut, ha remogut, per poder tenir un poder absolut. Marchena és posat a la presidència d'aquesta sala ja en èpoques de Lesmes. Estem parlant d'un home que ha acumulat al llarg de la seva carrera no només una altíssima afinitat amb el Partit Popular i una implicació directa, el mateix Lesmes, que ara presideix el Consell del Poder Judicial, va ser director a l'època d'Aznar, director de Justícia justament a l'època d'Aznar, un senyor ultracatòlic, va arribar a emportar-se una quantitat important de persones al Vaticà per poder anar a veure, amb diner públic, van pagar-lo tots, el nominament de 19 cardenals, entre ells el famós cardinal Fernando Sebastián, amb fortes declaracions homòfobes i contra els drets de les dones, etc. Teníem un Lesmes que, home, el tenim. És un senyor que ha fet desenes de conferències a les FAES o les ha coordinat, per tant, no parlem d'allò que se'n diria un independent. I ara tenim damunt de la taula el senyor Marchena. Per dir-ho ràpidament, perquè coses que li soni a la gent que ha fet Marchena. D'acord. Bueno, he de dir, per cert, avui que tenim una entrevista... Ja no, estic fent un spoiler? Com sempre, sí, digues, digues. Bueno, però avui hi ha l'entrevista amb l'Otegi. Otegi, sí, de seguida la veurem. Doncs recordem que el senyor Lesmes és el que va intentar il·legalitzar Sortu, que després el Constitucional ho va canviar, però estem parlant de gent, per tant, de fort caràcter ideològic, marcats ideològicament. Aquí no parlem ni d'independència judicial, però ni de simulacre. Parlem de gent del Partit Popular. Marchena. I en el cas de Lesmes, a més, catòlic, apostòlic i romano, com corresponde. Per tant, molt ultra. El senyor Marchena és, per exemple, l'home que va arrossegar la honorabilitat de Baltasar Garzón fins a les més absolutes entranyes durant tot el tema del famós cas Gürtel. És el senyor que apareixia en les converses d'Ignacio González, el president de la Comunitat de Madrid, en aquelles converses, diguem-ne, on sortia pràcticament tothom. No oblidem, a més, que és qui avisa el jutge de l'audiència, Eloy Velazco, que la seva dona surt en les converses. Hem de recordar que aquest jutge era el que portava el cas Lezo. Jo us pots posar en coses, eh? És el que surt dinant amb el senyor Acebes just quan el jutge Ruz implica el senyor Acebes en el cas Bárcenas. És el que arxiva, això us ho recordareu perquè us agafa de prop, el que arxiva, perquè no hi ha cap motiu per jutjar-ho, totes les converses del senyor Fernández Díaz amb el senyor de Alfonso quan conspiraven obertament per destruir no només la sanitat pública catalana, sinó també els líders polítics catalans. De la Fiscalia de la Fina. El senyor Marchena, aquest, afina també en el senyor Fernández Díaz que arxiva la causa en contra seu. És el que arxiva la causa del pare de Rajoy, quan el pare de Rajoy, que tenia una gran invalidesa, se li paguen les seves despeses públiques amb diners de la Moncloa. I ho arxiva el senyor Marchena.
El senyor Marchena és el que arxiva el cas d'un sindicat de policia, el SUP, que acusen per prevaricació a Fernández Díaz quan fan comissari honorífic en el Maruenda. Comissari honorífic de la policia. Hi ha un sindicat que és prou sensat com per dir home, això té una mica de mala pinta. El senyor Marchena ho arxiva. És el que arxiva la querella contra Rita Barberà quan Rita Barberà impedeix la retirada de símbols franquistes. És acusada per memòria històrica i el senyor Marchena, evidentment, protegeix a Rita Barberà. És el que arxiva el cas contra l'alcaldessa de Xerès per contractes, diguem-ne, curiosos en la trama andalusa de Gürtel. És el que arxiva el cas contra el president de Melilla per prevaricació en un contracte, diguem-ne, també força estrany. És el que arxiva el cas dels viatges del Monaco, no sé si recordem, això ja queda també una mica de lluny. El que arxiva el cas de l'àtic d'Estepona. El que arxiva els trajos del Camps, us en recordeu del Camps? El que arxiva el cas Palmarena del Matas. És un arxivador. És a dir, és el gran arxivador. Certament, m'has fet la impressió. Ha fet spoiler jo, tu. Aquests... Este és de Pablo Casado. Bueno, i, no, no, perdona, aquest és el darrer, que mira, ja el tenia a l'altra pàgina i me'l deixava, no? I clar, però, clar, aleshores aquest senyor d'indiscutible e inquebrantable independència ideològica, sense cap allò vinculació mai amb el Partit Popular, ni en cap dels múltiples casos que ha arxivat sempre o que ha protegit, com deia el senyor Ignacio González, és uno de los buenos. Entre comillas, de los buenos, és a dir, dels seus. Aquest senyor pot presidir el Consell del Poder Judicial. Clar, i després vindran i ens diran, i aquest senyor és el que presideix la sala on es jutjarà Oriol Junqueras, on es jutjarà Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, etc. Carme Forcadell, Dolors Bassa, etc. Sí. Jordi Turull, Jordi Josep Rull, Ramon Romeva, no me'n vull deixar cap. Aquests senyors. Clar, quan tu tens aquest historial, un historial que cap país decent on la democràcia es basa fonamentalment en la separació de poders podria haver arribat ni a la primera sala, i el pots tenir dirigint un Consell del Poder Judicial on el president ha acumulat tot el poder, perquè el que ha fet l'ESMES és canviar tota l'estructura interna per acumular poder, que posarà i traurà jutges com li donarà ben bé la gana, i que des d'aquest poder judicial controla, no cal dir, el Suprem. Estem parlant, per tant, d'uns vasos comunicants que fa que és igual al final el partit que governi, perquè si caus en mans d'aquestes estàs amb un poder dins del poder. És allò que diem el deep state és això. Això és el deep state. És a dir, quan Aznar ho fa molt bé. Aznar fa una reforma del Consell del Poder Judicial que s'assegura això justament, que quan comenci a haver problemes del Partit Popular tindrà el seu exèrcit allà davant blindant completament. Clar, aleshores és com una mica una broma que ara hi hagi debat sobre qui serà president del Consell del Poder Judicial. Primera, la majoria és del Partit Popular. Per tant, difícilment col·locaran un altre. Segona, qui són els partits polítics per decidir els òrgans de decisió i de poder de la judicatura? On tenim la garantia de que tots aquests casos arxivats, que en tinc més, me n'he deixat una pila, no s'hagin produït? Clar, és que arriba un moment... Recordeu el cas d'aquell kamikaze de València? Aquell que anava en contradirecció i tal, no. I que portava el cas un fill del Ruiz Gallardón? Qui va ser l'entusiasta defensor de l'indult del famós kamikaze? On l'és més? És que els tenim a tot arreu. Aixeques un paper i et surten. Clar, jo quan ens preguntem la justícia espanyola és independent, Israel, esto... No el provoquis. Absolutament independent. És tan independent, diguem-ne, que cal inventar una paraula nova en la Real Acadèmia per definir-la. És una vergonya. I no m'estranya, per tant, que tots els ratings que hi ha internacionals que editen malament la justícia espanyola, que jo hauria d'estar tranquil·la en el sentit de dir, bé, les raons que ara tindrem en els tribunals dels nostres líders polítics seran raons jurídiques. No és cert, seran raons ideològiques. Tota la causa és ideològica, tot el pes específic és ideològic. I només hem tingut, si em permets, només hem tingut una bona notícia, que ha estat l'audiència... De Barcelona, amb el cas, diguem-ne, de Sant Joan de Vilatorrada, que trenca completament, jo li dono importància, avui ho escrivia a La Vanguardia, perquè trenca completament el relat
inventat de l'actuació delictiva i de rebel·lió dels Mossos d'Esquadra i de la Conselleria d'Interior durant tot aquell procés. És la primera vegada que diu una cosa absolutament sensata. Si no es podien aturar les urnes a excepció de fer una gran violència, no s'havia d'exercir la violència. I veurem quin pes tindrà això en el judici, com apuntava Martín Pallín. És possible que tingui poc pes, però sí que el té des de la perspectiva de la creació. Jo t'ho vaig dir l'altre dia, només arribar aquí, i avui ho vull repetir, perquè a més amb aquesta sentència encara em sento més validada. Qui hauria d'estar en els tribunals sent jutjat en aquests moments? El senyor Pérez de los Cobos. Els comandaments de la policia i de la Guàrdia Civil, que van estomacar de valent a centenars de milers de persones que volien votar. Aquests haurien d'estar als tribunals, i no els Mossos d'Esquadra, no el senyor Trapero i no el conseller Forn. Pilar, moltes gràcies. Gràcies. Fem una pausa i després l'entrevista que avançaves. Aquella entrevista que jo no us he dit, eh? No. Els tenim molt callats avui, que no aplaudiu. Va, aplaudiu la Pilar, i anem a publicitat, i tornem després amb Otegi.